2017, s'ha fet la corresponent informació pública i atès que no s'han presentat cap tipus d'al·legació, doncs s'eleva al ple l'aprovació definitiva, l'aprovació per el ple del Compte General. La tarda de dilluns 1 d'abril, el consistori de la Palma va celebrar una sessió extraordinària del plenari municipal. Amb una durada de 20 minuts, la sessió, una mica entrebancada, va tenir dos punts a l'ordre del dia: la proposta d'aprovació del Compte General de la liquidació de l'any 2017 i el sorteig dels membres de les meses per a les eleccions generals de 28 d'abril. El primer punt, aprovat per majoria simple en la Comissió Especial de Comptes de l'1 de febrer amb el vot de qualitat de l'alcalde, va ser exposat públicament al no haver-se presentat cap al·legació per part dels partits consistorials, per la qual cosa es va dur a aprovació plenària, on es va aprovar per majoria absoluta amb els vots a favor de la Palma Sempre i el PSC i el vot en contra del PDeCAT, els que van demanar tornar a fer una altra comissió de comptes i portar a terme una altra votació en no haver-se realitzat una segona votació a la Comissió Especial de Comptes. Sota aquest context, l'Enric Baivé, d'Esquerra Republicana, es va aixecar de la taula sense participar de la votació al no estar d'acord amb el procediment, excloent així el seu vot. Llavors, en aquest cas es va dir que el vot de qualitat, que l'alcalde tenia vot de qualitat, però no es va fer una segona votació. I nosaltres el que ens queixem és de que, a pesar de que el resultat hagués sigut el mateix, sí que podria haver passat, el qual no es va poder veure si realment va passar o no, perquè no es va procedir aquesta segona votació. Podria haver passat que alguns dels regidors que estaven allà presents ho haguessin canviat la situació de vot amb aquesta segona votació. I clar, això, com que no es va poder fer aquesta segona votació perquè no es va fer, nosaltres entenem que el que es va produir va ser un empat i en tot cas no hi ha vot de qualitat d'alcalde perquè no venia aquesta segona votació. No consta en l'acte que a partir de l'empat, perquè primer es va fer una votació que recordo que va ser errònia perquè els membres de la comissió no corresponien. Es va fer la votació, es va veure que hi havia un empat i llavors l'alcalde no consta en l'acte, però està clar que en aquell moment què es tenia que dir? Escolti, aviam, tornem a votar. Tot aquest procediment s'entén que si en aquell moment vostès no van fer cap al·legació ni cap d'això, s'entenia que hi havia la segona votació i el vot de qualitat de l'alcalde. Aquí no podem estar parlant dies i dies, però ho tenim clar que va ser així. Allà hi havia diferents regidors, només van fer una votació única, no van fer dues votacions, o almenys jo estava allà present, vaig participar a la votació i només vaig votar una vegada. Aviam, vostè pot dir el que vulgui, però no van haver dues votacions. I si no, va reclamar una segona votació. Es va considerar que no quedava aprovat l'elevació a l'exposició pública del Compte General del 2017 després d'aquella junta, després d'aquella comissió? No, doncs entenem que va ser aprovada. Per tant, per això ho vam elevar al ple, ho vam posar a exposició pública. Durant aquest temps vostès tampoc no han fet cap al·legació ni han comentat res, per tant ho tirem endavant. Pel que fa al segon punt, el sorteig públic de les persones candidates a membres de les meses electorals que es constituiran amb motiu de les eleccions generals del proper 28 d'abril es va fer de manera electrònica i va determinar les persones que ocuparan els càrrecs de presidència, vocalies i els suplents. Degut a la Llei de Protecció de Dades, aquest segon punt de l'ordre del dia no es podrà veure de forma íntegra ni a l'emissió televisiva ni al canal de YouTube de La Palma TV. Bé, doncs està fet el sorteig, sense cap més punt a l'ordre del dia, donem per acabat el ple i fins la propera.